Què tal, com esteu? Benvinguts de nou a Miki Marin Bàsquet. Avui toca vídeo d'Eurolliga de 5 jugadors que s'han de reivindicar aquesta temporada. Comencem. Bé, el primer nom és Zanan Musa, l'ex del Real Madrid, que ara està a Dubai en la primera experiència d'Eurolliga amb el nou club, vale? Llavors, Bòsnia-Hercegovina, això ja ho sabem, 206 del 99, vale? Aquesta temporada que es va lesionar a l'Ava League, no fa gaire, fa uns quants dies, i es va fer mal al genoll, sembla que no es regreu, sembla que en unes setmanes ja tornarà, vale? Tindrem a Musa unes setmanes lesionat, unes setmanes fora de competició. A l'Eurolliga amb Dubai Basketball, 15 punts, 3,5 rebots, 3,5 assistències, vale? Molt bé. L'any passat, Eurolliga amb el Madrid, 12,2 punts, 2,9 rebots i 2 assistències. Ha pujat prestacions en tots els paràmetres, vale? És normal, ha vingut al Dubai per ser el gran líder ofensiu, vale? Juntament amb Petrusev, aviam si s'apunta algun jugador més després, però sobretot ells dos, Musa i Petrusev, vale? Havia pensat de posar Petrusev aquí, però he dit, bueno, si no poso dos del mateix equip. I al final m'he decantat amb Musa. Per què crec que s'ha de reivindicar Musa? S'ha de reivindicar per el següent motiu. Primer, com a un dels millors escoltes de l'Eurolliga. 2. Com un dels millors anotadors de l'Eurolliga a nivell exterior i també a nivell general, parlo. I 3. S'ha de reivindicar per demostrar que pot ser un jugador líder al vestuari, en punts, a nivell ofensiu, a nivell d'estil de joc, líder, ha de demostrar que pot ser el líder d'un equip que aspiri a coses importants a l'Eurolliga. Ja no et dic que sigui el líder de l'equip candidat principal número 1 a guanyar l'Eurolliga, sinó un equip que busqui play-in, play-off i després a veure què passa. Jo crec que ho podrà ser. Llàstima aquesta lesió que el tindrà unes setmanes fora. A veure Petrusev què fa, que està fent una temporada espectacular. I clar, només ha pogut tenir dos partits a l'Eurolliga Musa, però jo crec que està en l'oportunitat de la seva vida, la veritat. I jo crec que ho aprofitarà, perquè en els dos primers partits ja se'l va veure com és ell, no? Però amb l'estil de joc i els companys respectant això, no? O més que respectant, volent-ho, comprant-ho, que ell sigui el líder ofensiu, anotador, que tingui pilota, que penetri i tal, i a partir d'aquí generar. Vull dir, ha fet 3,5 assistències en 2 partits mitjans, vol dir que està força bé. Jo crec que ho aconseguirà, aviam com torna la lesió, no regreu com he dit, però em fa una mica de por que ara es comenci a lesionar molt Zanan Musa, vale? No vull fer la Murphy, espero que no li passi, espero que torni bé i que demostri el que jo crec que aconseguirà, que és el que he dit, ser el líder d'un equip amb aspiracions més importants a l'Eurolliga. Avancem i anem amb un altre equip espanyol. Toca parlar del Barça i toca parlar, no sé si us esteu imaginant o no, toca parlar de Willy Hernán Gómez. Pocs vídeos li he fet a Willy en el canal, ho he parlat poc d'ell, pivot 209 del 94, aquesta temporada 8,3 punts, 5 rebots, 0,3 assistències i 11,3 de valoració, vale? La Musa de 16 de valoració per partit, que no l'havia dit, té 3 partits a l'Eurolliga, Apoel, Panathinaikos i València, bueno, llavors, 8,3 punts, 5 rebots, 0,3 assistències. L'any passat, Willy, 8,2 punts, és a dir, el mateix, 4,2 rebots, és a dir, molt semblant, 0,8 menys, i 0,5 assistències, vale? Ara en té 0,3 amb aquests 3 partits que ha jugat a l'Eurolliga. Willy Hernán Gómez, se li acaba el contracte. Crec que això és el més important del seu cas. Crec que és el més important del seu cas perquè se li acaba el contracte i això fa que sigui la seva última oportunitat, la seva última bala, ultimàtum per Willy. Si no se la treu de manera espectacular aquesta temporada, no només en atac, també en defensa, no renovarà amb el Barça o no continuarà amb el club blaugrana. Jo crec, és el que jo faria, vaja. És preocupant perquè aquest estiu no ha tingut ofertes, no crec que passi això quan se li acabi el contracte, perquè no ha tingut ofertes aquest estiu perquè cobra una mortada immensa de diners, vale?
Per això no ha tingut ofertes. Si és agente libre de l'estiu que ve, òbviament tindrà ofertes d'Eurolliga, però vamos, per donar i vendre, ¿vale? Una altra cosa és que aquí a Barcelona el tingueu molt cremat, ¿vale? Perquè ja el veieu cada dia i tal, i la defensa i no sé què. Aviam, Birnan Gómez, per tema contractual, ¿vale? Per tema contractual, perquè potser pot arribar a firmar el seu últim gran contracte de la seva carrera, ¿vale? Uns 2 milions a l'any, em refereixo, 2, 3, ¿vale? No sé si li paguen tant això, però més a nivell de joc. Ha de ser molt més dominant i no ho està aconseguint. No ho està aconseguint el Barça, tampoc ho està aconseguint aquesta temporada, que em facis un bon partit contra el Maccabi. No em diu res, ¿vale? Llavors, Billy. Jo crec que... Jo crec que no ho aconseguirà. Al igual que dic que Musa sí ho aconseguirà, jo aquí crec que pinta magre per Billy. No crec que canviï gaire. No sé si és per un tema de mentalitat, si és un tema de que no vol, d'actitud, si és un tema de que no pot, de que no li surt. No ho sé, la veritat. Però jo crec que no acabarà bé a Billy amb el Barça, farà un altre any molt per sota de les exigències, inclús de les esperances, diré també, no només exigències. Jo crec que Billy estem veient la seva última etapa, la seva última temporada en el Barça. Avancem i anem a un cas una mica més feliç. Nadir Ifi, la gran estrella del París, francès, U85, base escolta, del 2002. Aquesta temporada, 18,3 de valoració, 21,3 punts per partit, un rebot, 3,7 assistències, 3 pilotes recuperades per partit, que és una bogeria. ¿Vale? L'any passat, Nadir Ifi a l'Eurolliga, en París, amb TJ Shorts, compartint pista, 15,1 punts, ara 21, perdó. 2,1 rebots, ara 1, ha baixat 1,3 assistències, ara 3,7, ¿vale? I els 3 robos no és real, òbviament, en els 3 partits que porten no és real, ¿vale? 3 robos. Nadifi fa el mateix joc que sempre, aquestes jugades espectaculars, amb aquests canvis de direcció, amb aquests canvis de mà, amb aquestes passes que fa, aquests step back, side steps tan espectaculars, més propis de l'NBA que d'un James Harden, per exemple, en el seu moment a Rockets a tope, que d'un jugador Eurolliga. Jo espero que es quedi a l'Eurolliga molt de temps. Veure la NBA pot molar molt, també et dic. Un jugador amb un estil diferent, únic, diria, a l'Eurolliga, jo crec. I a més mola perquè ve d'un tio francès, no és, jo què sé, m'ho invento, un Langford, un Marcus Howard que et ve des de fora, no. Llavors, Naifi, està sent el líder del París? Sí. Ho podrà ser durant tota la temporada? Sí. Podrà ser el líder ofensiu d'un equip de playoff? No ho crec. Un equip de play-in? A veure si aguanten a estar en la lluita. Acabem de començar, no vull parlar d'aquestes coses tampoc, però crec que per París seria l'objectiu estar en la lluita pel play-in. Nadifi, de moment, està complint, està portant el seu equip a tenir un rècord, si no m'equivoco, de 3-1, ja estan segons, ja et dic, com el Madrid i l'Apoel i el Panathinaikos. Ja et dic, no crec que aguantin molt amunt, jo crec que perdran més partits i estan allà amb aquests equips, no? Amb la lluita de play-in. Nadifi, jo crec que la pregunta és, podrà ser el líder d'un equip, el líder de París, i fer-lo arribar a la lluita per play-in? Jo crec que sí. Després no els tinc com a candidats principals per classificar-se pel play-in. Tampoc crec que arribin fins l'última jornada amb opcions de play-in, jo crec que es despenjaran abans, però el joc continua sent molt atractiu, molt ràpid, més poder encara per Ifi, jo crec que li anarà bé i veurem partits de 30 punts de Nadir Ifi i més d'un i de dos a l'Eurolliga. Així que amb Nadir Ifi jo li dono el tic, al igual que amb Musa i amb Billy no li he donat, a Musa sí, a Nadir Ifi li dono també la confiança, no el tic, el xec, el vot de confiança que aconseguirà ser un gran líder i es podrà reivindicar. Anem amb els últims dos jugadors, que no vull que se m'allargui molt el vídeo, i anem amb un ex Real Madrid, també, que ara està al Bayern de Múnich, Xavier Razan Meis. Aquesta temporada en 3 partits, 11,7 punts, 2,7 rebots, 3,7 assistències, un robo i 11,3 de valoració. L'any passat al Madrid, aquí canvia dràsticament els números, òbviament, 5,3 punts, 0,9 rebots, 1,4 assistències.
Important, Xavier Razan Meis. Amb tots els partits que porta, primer va fer 18 punts, després 4 i després 13. Vale? Vull veure més mostra, però ja comença amb la irregularitat que ens va mostrar en el Madrid, que al principi, els primers mesos, les primeres setmanes amb el Madrid també tenia algun partit en el que feia 10 punts, 15 punts, no? Després ja va anar baixant els 5 punts, els 2 punts. També el Bayern està fotut perquè Jokubaitis lesionat creuats fora, Boyman lesionat, ara no recordo a què, però també està molt temps sense tornar. Clar, aquí Razan Meis s'erigeix juntament amb Lucic i amb Ops, no? I potser amb Kamaru Baldwin com el gran o un dels grans protagonistes d'aquest Bayern. Vull veure si aconsegueix tenir una mica d'estabilitat. Aquí jo estic no com amb Billy, perquè amb Billy tinc clar que no ho aconseguirà, amb Xavier Razan Meis li dono una mica més de confiança, una mica més de marge. També acaba d'arribar al Bayern, no va tenir una bona experiència en el Madrid. Jo crec que ho podrà aconseguir, ser no el màxim anotador, vale? Però sí un dels màxims, ser un líder important i tenir una mica més de regularitat. No et dic ficar 18 punts cada partit, però sí estar entre aquests 10-15 punts cada partit, que és el que espero que faci. Vale? I anem amb l'últim jugador, Marcus Howard, el jugador del Baskonia, que la temporada passada no va tenir un bon any. A l'Eurolliga aquest tampoc ho està fent gaire bé. 9,3 punts, 0,3 rebots, 2,3 assistències, 1,3 robos. Compte aquí que fa mal el que escoltareu ara. 4,3 de valoració en 3 partits a l'Eurolliga, 4,3 de valoració de la gran estrella del Baskonia. La temporada passada 12,1 punts, en porta 9 aquesta temporada en 3 partits, 1,3 rebots i 1,5 assistències, vale? Ok, dit això, Marcus Howard, una mica com Nadidifi, en el sentit que ha de ser el gran líder ofensiu del Baskonia, és a dir, d'un equip amb aspiracions a play-in, per lluitar en el play-in, que estigui en la lluita del play-in. Clar, Baskonia té més competidors per Marcus Howard que París, és a dir, Nadidifi té Nadidifi, i bueno, em pot sumar 1, 2, 3 jugadors més que poden aportar punts, però no com Nadidifi. El Baskonia té jugadors que, si Marcus Howard està bé, no hi ha cap jugador del Baskonia que pugui portar punts com ell, però ara mateix et podria posar un Diallo, un Timothé Lubao Cabarrot, un Samanic, per exemple, vale? I un Marquis Nowell, no ho sé, vale? Marcus Howard, quin és el problema? Jo crec jo, i potser m'equivoco, que ha de ser molt protagonista en el seu equip per rendir molt bé. És a dir, com va ser en Peñarroya, com va ser en principi amb Dusko. El gran protagonista que es jugui per ell, Si no està bé, l'equip no està bé. Ara, si no juga tant per ell, i no és tan protagonista ofensiu de l'equip, i no juga només per ell, no participa tant. Clar, jo crec que Marcus Howard s'ha d'arribar a tirar, mira, aquí ho tinc, 11 triples en el primer contra Olympiacos, 9 triples tirats, el segon contra Esbel, 4 contra Panathinaikos. Jo crec que s'hauria tirat 10 triples cada partit, 10 com a mínim. O sigui, per mi hauria de fer 20 tirs per partit, entre triples i tirs de 2, i després sense comptar tirs lliures. Jo estic en aquesta, i és un bon dubte, com a entrenador, si fos Galviati no sé què faria, perquè tens moltes altres armes. Però és que jo crec la meva opinió, el meu pensament és que si Marcus Howard no és el gran protagonista d'un equip a nivell ofensiu, li costa molt més rendir. 12 punts, 16 punts, 0 punts, vale? Olympiacos, Esbel, Panathinaikos. No ho sé, la veritat és que no ho tinc clar, Marcus Howard, a mi m'encanta Marcus Howard, però la veritat és que no tingui clar que aconsegueixi ser el gran líder ofensiu de manera regular i constant i beneficiosa pel Baskonia. I em sap greu, em fa certa pena, perquè és un jugador que seria semblant a Nadidifi, que seria una bogeria veure'l cada cap de setmana, cada entre setmana, més ben dit, amb cistelles espectaculars, però sí que Nadidifi està sent, o va ser i està sent aquesta temporada també més constant, més regular, i sí li han donat les claus ofensives totalment de París. En canvi, Marcus Howard, pues no. I tens el risc aquest
de decidir, hòstia, és que si dono totes les claus, si no està bé, què passa? Jo crec que si no està bé, aquest any, precisament com que Baskonia ha fet una bona confecció de plantilla, si li dones les claus amb molt protagonisme a Marcus Howard, quan no tingui pista, quan estigui banqueta, tindràs a Diallo, a Clement Fritsch, a Samanic, a Marquis Nowell, a Rodion Skurucs, a Sedekerskis, que et podran anotar també, a Luau Cabarrot, a Forres. Ara, si està bé, és que fots a Marcus Howard 30 minuts perquè et fotrà 30 punts, ¿vale? Com a entrenador Marcus Howard te l'has de jugar en això. Veurem què fa Galbiati. Fins aquí el vídeo, espero que us hagi semblat interessant, un vídeo així una mica diferent, un top 5 d'aquests que m'agrada molt fer a mi. Espero que l'heu gaudit, ja sabeu, subscriure-us, like, comentar, anem a fer comunitat, anem a fer créixer aquesta bonica, petita, però bonica comunitat de bàsquet en català, de bàsquet europeu en català a xarxes. Moltes gràcies i ens veiem en el segon vídeo. Adéu!